Junts podem arribar més lluny, més lluny. Bé, gràcies a tots i a totes per venir. Gràcies als convidats que ens han precedit, gràcies als companys de govern que han parlat, gràcies als companys de govern que esteu aquí davant, gràcies a l'alcaldessa, en gran part doncs, per fer possible aquests 2 anys que no han estat fàcils, però que estan plens de futur, i sobretot aquests 2 anys tenen 2 anys a davant, per tant hi ha moltíssima feina a fer encara i moltes ganes de fer-la. M'agradaria començar recordant una imatge, de fet és la imatge que tenim aquí darrere. Aquest dimarts farà just 2 anys, serà el 13 de juny, que al matí doncs, vam fer la sessió de constitució de l'Ajuntament. Recordeu què va passar quan vam acabar, quan vam sortir del saló de plens, l'alcaldessa doncs, ja amb la Dolors, amb la vara. En lloc de sortir al balcó vam sortir a la plaça, vam sortir a peu pla, perquè és un govern que treballa a peu pla, que treballa al costat de la gent. I recordeu qui hi havia, no surt a la foto, però recordeu qui hi havia al balcó, en el lloc més important, doncs hi havia les entitats, hi havia els veïns. Bona part d'aquest govern, ho sabeu també, ens coneixeu, venim fa 2 anys just, doncs estàvem al món de molts de nosaltres, al món de les entitats, al món de les associacions. Tot això ha estat molt nou, però deixeu-me dir, a banda doncs, de les ganes de continuar fent feina, que això que estem fent és un honor doncs, estar en la representació política, treballar pels nostres veïns i veïnes i fer feina per millorar les coses. Deixeu-me posar alguns exemples de coses que hem fet. L'Àlex i el José s'hi han referit i a mi m'agradaria doncs, posar una mica l'accent en alguna d'aquestes coses. Sabeu que un dels grans problemes de la ciutat és l'autopista i una de les grans assignatures pendents és els laterals. Doncs aquest govern, conjuntament amb la Generalitat, perquè això ho hem fet plegats, tenim a davant un full de ruta factible, possible, amb dotació pressupostària per poder desbloquejar finalment la segona i última fase dels laterals. És un govern que ha estat al costat del veí que ho passa malament i que està patint aquesta crisi que diuen que ja estem sortint, doncs no sé on, però en ciutats com Badalona, ciutats com Sabadell segur, ciutats com Barcelona, hi ha moltíssima gent que aquesta desigualtat no només continua, sinó que s'ha agreujat i per tant hi ha moltíssima feina a fer. Tenim uns serveis socials que hem dotat amb més pressupost, tenim una feina que estem fent amb l'atenció i amb parar els desnonaments i tenim també un compromís, que és un compromís ferm, que per tant doncs, executarem aquest mandat de per primera vegada fer una inversió com a municipi per tenir un parc municipal d'habitatge de lloguer. No sé si ho sabeu, i és una cosa que no sabia i que és molt greu, la nostra ciutat no té parc municipal d'habitatge de lloguer. No tenim parc municipal d'habitatge. Doncs això canviarà, i això ha canviat amb aquest govern. 3 reflexions per acabar. Una d'elles és que tot això que volem fer, que és molt, s'ha apuntat, però que no en tenim prou en 4 anys. Necessitem més. L'altra reflexió és que tot això que volem fer no hi ha cap força per si sola que ho pugui fer i que per tant, quan hi tornin a haver eleccions municipals, doncs caldrà que puguem tornar a sumar, perquè això que comencem i que no acabarem en aquests 4 anys ha de continuar. I finalment, que tot això que fem i que tot això que volem fer no ho podem fer sols. Torno a la imatge del balcó amb la que començava. Això no ho podem fer des de la Casa de la Vila, no ho podem fer des del Viver, això ho hem de fer amb. I de fer-ho amb la gent, de fer-ho amb la ciutadania, va aquesta aventura de la qual avui celebrem els 2 anys, de la qual esperem que en vinguin molts més, perquè la feina que tenim a la ciutat és molta i és molt important. I en aquest moment, que sabeu que és un moment constituent, que alguns de nosaltres ho sabeu també, treballem perquè estiguem en un marc diferent, en un marc de nova república, d'una república catalana,
Badalona hi ha de ser, Badalona hi serà, perquè Badalona hi ha estat. I l'exemple jo crec que eloqüent és el govern de la nostra ciutat, amb aquestes 3 formacions que li donen força, que li donen convicció i que estan al dia a dia al costat dels problemes de la gent. Gràcies.